Dedicar-se a la recerca és apassionant i, de fet, té un component vocacional molt, molt gran. Creo que lo que le diría es que si lo quiere hacer, lo haga. Si ets una jove que vol dedicar-se a la recerca, pensa que no hi ha millor manera de contribuir a la teva societat que realment fent recerca, que el que permet és avançar en els reptes socials que tenim. Y que no se deje convencer ni arredrar por, digamos, las preconcepciones o los estereotipos. No, gràcies a la recerca, doncs, podem contribuir a fer una societat millor. Yo creo que para hacer ciencia da igual de que, si eres hombre o mujer o lo que seas. Lo que tiene que pasar es que la investigación te encante, o sea, que la ciencia, que el conocer, que el entender sea algo que te mueva, que mueva tu vida. Jo no li diria res, jo els hi diria als professors, els hi diria als pares, els hi diria als mestres que tenen de primària, no els propis estudiants. Jo fomentaria la mobilitat, la capacitat d'anar als altres laboratoris, centres d'investigacions fora d'Espanya. Jo crec que el que distingeix un investigador o una investigadora que juga a la Champions d'un que juga a tercera divisió, diem, és la capacitat de fer-se bones preguntes, fer-se-les contínuament i fer-se preguntes rellevants. I això, si no t'ho han deixat fer de petit, o bé surts rebel, o bé és molt difícil de fer-ho. Per tant, incitar a la gent a que es facin preguntes. Perquè la veritat és que et premen en aquests moments si anes fora alguns mesos o dos anys i si tens aquesta capacitat de relacionar-te amb altres centres, amb altres cultures, amb altres projectes d'investigacions. I si et quedes aquí, estàs més limitat.